Com a mesura nova, aquesta vegada posem una mesura nova, que és aquí on t'acabo de dir l'AP7 i la C33, allà parets on s'ajunten, hem estirat la línia contínua perquè no s'ajuntin fins 800 metres més enllà del que està previst ara. És a dir, hem estirat la prohibició d'ajuntar-se les dues vies 800 metres. No descartem en un futur prolongar aquesta prohibició de creuar-se els dos trànsits, de creuar-se, i és important aquesta idea de creuar-se. El creuament de trànsits de l'AP7 i de la C33 provoca un efecte de congestió, de caiguda de velocitat i de congestió. Per tant, allargant, estem segurs que a la C33 hi donarem més possibilitat de sortida i els que venen de l'AP7 doncs, probablement també tindran la seva congestió, perquè allà passa la via de 3 a 1 carril, tindran la seva congestió, però no estorbaran la circulació de l'altra autopista, d'acord? I creiem que serà més fluid. Quins seran els controls? Principalment alcoholèmies, distraccions i velocitat. Estem posant ja fa molts dies molta atenció a les motos. Avui, tràgicament, hi ha hagut un altre accident, dos accidents amb moto, un ferit crític i una persona que ha mort. Per tant, tràgicament, hem de fer-nos referència a aquest accident de moto, novament, i per tant, prestarem especial atenció a tota aquesta circulació amb moto. Molt important programar-se la sortida i el retorn i informar-se de com està en aquestes vies. I dos, buscar vies alternatives quan sigui possible. A la C32 en direcció nord és una via alternativa, tant de pujada cap al nord com de baixada del nord cap al sud, i la C32 al sud també és una alternativa en aquest cas, és de peatge, però aquesta ja és més habitual que l'anem recomanant. Però la del nord sí que la volem recomanar amb insistència, sempre informant-se de com estan les vies, òbviament, recomanar i suggerir aquesta alternativa, sobretot informant-se de com està la P7 i com està la pròpia C32, però la C32 creiem que és una bona alternativa.